Un any més, la Cambra de Comerç ha reconegut públicament la tasca d'aquelles empreses de la demarcació que han dut a terme iniciatives destacades. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha assistit als premis i ha destacat la importància de la confiança tant en termes de mercat com en aspectes socials i polítics. Des de la Cambra, Marià Galí ha assenyalat que tot i que les perspectives a Catalunya són bones, la situació d'incertesa en la que es troba Europa ralenteix el creixement econòmic. Bona nit. I la plataforma d'afectats per la hipoteca s'ha manifestat aquest matí davant de l'Ajuntament per denunciar que el BBVA no cedeix el seu parc d'habitatges per al lloguer social. Consistori, PA i l'entitat bancària es reuniran a tres bandes el proper 7 de juliol per mirar d'arribar a acords. Els afectats per la hipoteca també denuncien que el banc tira endavant processos judicials. I així sonava la jove Orquestra Filarmònica de Boston aquest dimecres a la nit al Centre Cultural. L'orquestra estarà girant fins al 25 de juny per diverses ciutats de l'Estat. Els 120 músics han interpretat temes de Tchaikovsky. Els escoltarem més tard. I també parlarem del comiat de Gaspar Company, que no continuarà al capdavant del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa després de 10 anys com a secretari tècnic i 24 treballant per l'esport escolar agrenc. Ho va fer públic durant el sopar de l'esport escolar del passat divendres i on es van lliurar els premis del concurs audiovisual. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha assistit a l'acte de lliurament dels Premis Cambra. En el seu discurs ha destacat la importància de la confiança tant en termes de mercat com en aspectes socials i polítics. Des de la Cambra, Marià Galí ha assenyalat que, tot i que les perspectives a Catalunya són bones, la situació d'incertesa d'Europa ralenteix el creixement econòmic. L'Hotel Cugat de Sant Cugat del Vallès ha estat l'escenari de la cerimònia de lliurament dels Premis Cambra 2016. El president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, ha presidit per primer cop aquest acte lliurant els guardons a una dotzena d'empreses de la demarcació de Terrassa. També ha estat distingit a títol individual l'empresari Josep Colom Noguera i Vila, president de la companyia terrassenca industrial Grat Hermètic, el qual ha rebut el Premi Cambra al lideratge empresarial. En el seu discurs, Carles Puigdemont ha destacat la importància de la confiança tant en termes de mercat com en aspectes socials i polítics. Probablement, algunes de les bones dades, sobretot les que tenen a veure amb inversió estrangera a Catalunya i amb creixement d'empreses exportadores, tenen a veure que aquest país sap on va. Que aquest país mobilitza societat civil, teixit econòmic, institucions locals o nacionals, les mobilitza per empènyer endavant aquest país, perquè siguem dels primers a sortir de la crisi en millors condicions, perquè la creació de riquesa es reparteixi millor, perquè la cohesió social sigui un dels trets identitaris d'aquest país que volem construir. Els guardons de la Cambra es celebren des del 1977 i serveixen per distingir les empreses i persones que han contribuït a potenciar el desenvolupament econòmic i social de la demarcació. En aquest sentit, el president de la Cambra de Comerç, Indústria i Serveis, Marià Galí, ha assenyalat que, tot i que les perspectives a Catalunya són bones, la situació d'incertesa en la que es troba Europa ralenteix el creixement econòmic. Si enguany l'economia catalana va força bé, s'espera un creixement proper al 3%, el cert és que tot avança amb molta lentitud i prudència. I potser en part també és bo que sigui així, doncs s'avança amb més solidesa. Però també hi té molt a veure amb aquest avanç lent el fet que hi ha incerteses. I una en particular, especialment preocupant, és la limitada capacitat de creixement econòmic d'Europa i de fer front als seus problemes estructurals. L'acte ha comptat amb una nodrida representació empresarial, així com del món econòmic, polític i industrial català. Entre altres personalitats hi han assistit el conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, i el de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, a més de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i molts altres representants municipals. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, en qualitat d'anfitriona ha reclamat millores per al sector industrial del territori. Volem reivindicar i seguir reivindicant
infraestructures per poder competir en aquest món cada vegada més global i també competir en excel·lència i en innovació. I ho podem fer des de Catalunya, ho podem fer des del Vallès. Com és habitual, després de l'acte de lliurament dels Premis Cambra s'ha celebrat un sopar relacional. En aquesta ocasió, prop de 500 assistents de tota la comarca han gaudit d'una cita que any rere any es consolida amb més força dins del calendari empresarial. En l'apartat de premiats, 12 empreses de la demarcació han estat distingides, uns guardons que han coincidit amb el 130è aniversari de la Cambra. Un any més, la Cambra de Comerç de Terrassa ha volgut reconèixer públicament la tasca d'aquelles empreses de la demarcació que han dut a terme iniciatives destacades en algun dels àmbits estratègics de l'activitat empresarial. Un total de 12 companyies, 5 de Terrassa, 4 de Sant Cugat, 2 de Rubí i 1 de Viladecavalls, han estat distingides amb els Premis Cambra 2016, lliurats aquest dimecres a Sant Cugat en un acte presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. En la categoria d'iniciació a la internacionalització han estat guardonades la firma terrassenca de tecnologia farmacèutica Igunya i l'empresa rubinenca Complift, especialitzada en components de sensors. Dues altres firmes han vist reconegudes les seves trajectòries internacionals consolidades. Es tracta de l'empresa de Viladecavalls Ficosa Internacional i la terrassenca Stamp. D'altra banda, la companyia també agarenca Ciprotect i la de Sant Cugat Dormiti.com han estat distingides pel seu impuls a la innovació, la recerca i el desenvolupament. El fundador, propietari i director general de l'empresa especialitzada en matalassos personalitzats d'última generació, David Sánchez, ha parlat en nom de tots els guardonats. Les empreses tenim l'exigència de ser dinàmiques. La tecnologia, els nous models de gestió i la globalització ens porten a costos més baixos. Per tant, les empreses hem d'estar constantment explorant noves solucions de valor més sofisticades. Hem de crear noves categories d'oferta per les quals els clients estiguin disposats a pagar un valor més alt. Hem de pujar el llistó proporcionant una millor qualitat de vida als nostres clients. Ens hem de proposar satisfer i superar les seves expectatives. En la categoria de compromís i sostenibilitat, la Cambra ha premiat a la terrassenca Més Eficiència Social i a la Sant Cugatenca Especialisterne. La cinquena firma de Terrassa que s'ha endut un dels guardons ha estat la històrica companyia de begudes gasoses Sanmi, premiada juntament amb el projecte Minca Houses de l'Estudi GEP Arquitectura de Sant Cugat en l'apartat de Millor Iniciativa Comercial i de Serveis. Per la seva part, la firma de fusteria metàl·lica i alumini de Rubí, Vicente Torns, ha rebut el guardó d'Iniciativa Empresarial. El premi a l'empresa de nova creació ha estat aquest any lliurat a Somewhere Café de Sant Cugat. Per últim, l'empresari terrassenc Josep Colom Noguera i Vila ha estat distingit amb el Premi Cambra al Lideratge Empresarial. D'aquesta manera, la Cambra de Comerç de Terrassa ha volgut homenatjar la trajectòria professional de Colom Noguera com a president de la companyia industrial Grad Hermètic, fundada l'any 1954. L'Ajuntament, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i el BBVA reuniran el 7 de juliol. Així ho han acordat després de la protesta protagonitzada aquest dijous al matí per la PA davant l'Ajuntament. La plataforma denuncia que l'entitat bancària no cedeix el seu parc d'habitatges per fer lloguer social a les famílies sense sostre i, en canvi, tira endavant processos judicials. El dimecres 7 de juliol a 11:45 del matí és l'hora que la regidora d'Habitatge, Lluïsa Melgares, ha citat els representants de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca a una reunió a tres bandes amb l'Ajuntament i el BBVA. Aquest és el compromís que ha arrencat la PA després de concentrar-se davant de l'Ajuntament justament per exigir aquesta reunió. La plataforma denuncia així que l'entitat bancària no cedeix al seu parc d'habitatges per fer lloguers socials a les famílies sense casa i, en canvi, diuen, tiren endavant processos judicials contra famílies que ocupen immobles a la seva propietat. Un cop confirmada la data de la reunió, ha començat una discussió que ha anat pujant de to i a la que després s'hi ha afegit el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. Els de la PA els retreuen que l'Ajuntament no fa prou per evitar desnonaments. Tenemos un mango. La sartén, el recipiente lo tiene la administración. Nosotros hemos cogido esa sartén por el mango, pero el recipiente la tiene la administración y ese recipiente tiene que poner al BBVA a caldear, a decirle aquí mandamos nosotros y aquí tenemos que ceder esos pisos. Ahora falta que la administración tiene que decir con quién está, con la ciudadanía, Patarrasa o con el BBVA. És el que li pedim. Ningú està fent prou. Si la situació és la que és veritat. Jo puc explicar totes les polítiques que ja es coneixen aquí, perquè som la ciutat que fa més polítiques socials de vivenda de Catalunya, però
els dic la raó, no estem fent prou perquè el problema continua. Claro, esto implica que a veces de la sensación de que Servicios Sociales no hace lo que tiene que hacer, ¿no? Pero como ha comentado Luisa, no es un tema de voluntad, es un tema de recursos, es un tema de que no hay viviendas. Y por si alguien lo duda, pues lo que reivindica la PAA, pues lo reivindicamos todos. Lo que pasa es que nos topamos con leyes que nos impiden seguir adelante. Tot i la reunió programada, la plataforma d'afectats per la hipoteca no confia que el 7 de juliol es desencalli la situació. La PAA també exigeix a l'Ajuntament que tregui recursos d'on pugui per evitar més desnonaments. Aquesta tarda s'ha reunit la Comissió Informativa Especial en matèria de transparència. La reunió celebrada a l'Ajuntament ha fet seguiment de les peticions d'accés a la informació municipal, a més de tractar altres qüestions relacionades amb la transparència. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa ha organitzat aquest dimecres una xerrada al Centre Cultural per explicar els darrers descobriments en l'àmbit de les zones gravitatòries. La conferència, que ha anat a càrrec d'una convidada de luxe, Alicia Cintas, l'única espanyola al projecte LIGO, ha coincidit amb l'anunci fet públic aquest dimecres d'una segona detecció d'aquest tipus d'ones. El descobriment de les zones gravitatòries suposa un pas enorme en la investigació astrofísica, ja que confirma una predicció de la teoria de la relativitat d'Einstein feta el 1915. Es ratifica, doncs, que les ones gravitacionals es produeixen en fenòmens còsmics massius, com ara xocs de galàxies, explosions de supernoves i formació de forats negres. També la teoria del Big Bang implica la formació d'aquestes ones en els primers instants de l'univers. Fa poc més de 3 mesos, científics estadounidencs del projecte LIGO van confirmar l'existència d'aquestes ones, obrint una finestra sense precedents en la història de l'exploració i observació humana del cosmos. Els oferim a continuació les notícies de campanya de les eleccions generals del proper 26 de juny. Les dues reformes laborals, la dels socialistes al 2011 i la dels populars al 2012, aprovades amb el suport de Convergència, han estat una màquina de generar atur i la causa de la destrucció de drets laborals i socials més importants dels darrers 30 anys, segons En Comú Podem. Per aquest motiu, davant la seu dels dos sindicats majoritaris, la formació ha promès revertir aquestes reformes i elevar el salari mínim fins als 1.000 euros. No falla. Empresari que ens acusa de viure per sobre de les nostres possibilitats és que ha viscut per sobre de les seves possibilitats. Afirmen aquests senyors i els partits neoliberals que ho avalen i que en fan d'altaveu que els empresaris són la nostra única esperança i que hem perdut la cultura de l'esforç. Que els parlin de cultura de l'esforç, els joves precaris, que al final se n'han d'anar a Londres a posar cafès, els parlin de cultura de l'esforç als metges, als mestres i a tants professionals que en aquest moment estan patint la crisi més dura, que no és una crisi, que és una estafa. Les dues reformes laborals el que han aportat és unilateralitat per part de l'empresariat i, a més, una bomba cap a la negociació col·lectiva. El cert és que a dia d'avui el que han fomentat és que no puguem negociar de forma col·lectiva. Ens prefereixen que estiguem un a un sols en el despatx del jefe. Nosaltres creiem que és necessari revertir totes i cadascuna d'aquestes reformes que han sigut classistes, que han sigut masclistes i que han sigut racistes, també moltíssimes d'elles. És impossible que puguem sortir de la crisi en la que vivim a dia d'avui si no hi ha una recuperació salarial per part de tothom, començant, sens dubte, pel salari mínim interprofessional en aquest país, que està per sota del llindar de la pobresa. Nosaltres creiem i defensem que això ha de pujar i ens comprometem a incrementar-lo fins als estàndards que marca la Carta Social Europea, fins als 1.000 euros aproximadament. La formació també promet insistir en la regularització de les condicions laborals dels i les treballadores de la llar, un col·lectiu totalment invisibilitzat i que aquest dijous commemora el Dia Mundial en favor dels seus treballadors. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha rebut aquest dijous a la tarda els germans Lluís i Jordi Sant Romà, responsables de l'entitat MOA Solidaris amb la leucèmia infantil. Aquesta és una iniciativa nascuda per recaptar fons per la investigació de la leucèmia infantil a benefici de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Els germans Sant Romà han explicat a l'alcalde els projectes i les iniciatives solidàries de MOA per recaptar diners contra aquesta malaltia.
Entitats esportives com el Club Agara han apadrinat aquest mateix any iniciatives benèfiques per a aquesta entitat amb la celebració d'un torneig d'hoquei solidari de categoria prebenjamí a principis del mes d'abril. També el futbolista del Futbol Club Barcelona, Lionel Messi, ha recolzat l'entitat a través de la iniciativa del Buf Solidari de Moà, un projecte que ha servit per recaptar més de 18.000 euros. Aquest migdia, el nou responsable de la gerència de l'àmbit metropolità de la Regió Sanitària de Barcelona, Joan Puig de Llés, ha explicat el seu nou projecte al capdavant del càrrec a l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. Joan Puig de Llés té al seu currículum sanitari el fet de ser president del Consorci Mar Parc de Salut i recentment haver estat màxim responsable de la Secretaria de Salut Pública. A la trobada celebrada a la seu d'alcaldia, Puig de Llés ha estat acompanyat del doctor Joan Parellada, director del sector sanitari Baix Nord, Vallès Occidental, Est i Oest. La regidora de Salut, Maruja Rambla, també ha estat present a la reunió. I continuem dins l'àmbit sanitari. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, i la regidora de Capacitats Diverses, Meritxell Lluís, han visitat aquest matí la Fundació Integràlia Vallès, que acaba de celebrar un any de funcionament. En aquest centre d'atenció telefònica al client, per programació de visites, campanyes de salut i informació general, hi treballen 43 persones amb alguna discapacitat física. En aquest any han atès 2.500 trucades en un servei que funciona de dilluns a divendres de 8 del matí a 8 del vespre. Ho fa a través d'una plataforma multicanal que permet la gestió dels serveis en temps real. La Fundació està constituïda per la Fundació DKB Integràlia i Mútua de Terrassa per integrar professionalment persones amb discapacitat. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. El proper dissabte, 2 de juliol, tindrà lloc la Festa del Bàsquet Català que organitza anualment la Federació Catalana de Bàsquet i on es lliuren les distincions, les medalles i els reconeixements a les entitats i les persones que han fet mèrits durant aquesta temporada. L'ala pivot de la JET, Laura Johnson, serà guardonada com a millor jugadora de la Copa Catalunya Femenina. La nord-americana va ser clau en l'excel·lent temporada de l'equip de Jordi Justribó, que es va classificar per la final a 4 de la categoria. També rebrà un diploma a l'equip femení del Natació Terrassa, precisament pel seu ascens a la Copa Catalunya, que comportarà un nou derbi local a partir de la temporada vinent. L'equip de Vicente Gómez, que va finalitzar segon a la fase regular i es va classificar també per a la final a 4 pel títol de Lliga, va exhibir un alt nivell al llarg de tota la temporada. El Club Bàsquet Matadepera, campió de tercera catalana i amb l'ascens a segona, rebrà també un reconeixement per part de la federació. En l'apartat de directius de clubs, Encarna Montoro, del Club Bàsquet Sant Pere, serà distingida amb la medalla d'argent. I no deixem el bàsquet perquè l'empresa garenca Elena Oma dona un salt molt important en la seva carrera esportiva. L'exjugadora de la JET és una de les cares noves de l'Espar City Lift Girona de Lliga Femenina per la propera temporada. Oma, de 19 anys i sorgida del planter de la JET, ha jugat les últimes temporades a les files del Bàsquet Almeda, on ha realitzat una gran temporada. De fet, ha estat considerada una de les millors jugadores de la Copa Catalunya. La seva fortalesa física i polivalència ha estat clau en el fitxatge del conjunt gironí. I Gaspar Company no continuarà al capdavant del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa després de 10 anys com a secretari tècnic i 24 treballant per l'esport escolar agarenc. Ho va anunciar divendres durant el sopar de l'esport escolar i on es van lliurar els premis del concurs audiovisual.
Gaspar Company deixa el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa després de 10 anys com a secretari tècnic i 24 treballant per l'esport escolar agarenc. Ho va fer públic divendres durant el sopar de l'esport escolar, acte on es lliuren els premis del concurs audiovisual i que clou la temporada. Company ha pres aquesta decisió per motius personals i professionals. Durant aquests últims 10 anys compaginava la seva tasca al capdavant del Consell Esportiu amb la Comissió de Serveis del Consell Català de l'Esport. Abans de fer-se càrrec de l'organització de l'esport escolar en substitució de Jordi Martín, va exercir de professor d'Educació Física durant 22 anys a l'Institut Torre del Palau, plaça que podia recuperar el curs vinent. Company continuarà al capdavant del Consell Esportiu fins al 31 d'agost de cara a tancar l'actual temporada i programar la propera. De fet, el 29 de juny s'ha convocat l'assemblea per informar de les novetats pel curs vinent, on hi ha previst presentar el nou secretari tècnic. La jove orquestra filarmònica de Boston va exaurir entrades ahir a la nit al Centre Cultural. L'orquestra, formada per 120 músics, estarà girant fins al 25 de juny per diverses ciutats de l'estat. Els assistents al concert van poder gaudir de peces de Tchaikovsky. Entrades exaurides al concert de la jove orquestra filarmònica de Boston aquest dimecres al Centre Cultural. En l'actuació, al més d'un centenar de músics han interpretat la Sinfonia número 5 i Pezzo Capriccioso de Tchaikovsky i Kill d'Antonín Dvořák, entre altres peces. Els 120 músics que la conformen tenen entre 12 i 21 anys i entre els seus membres destaca alguna jove promesa com Lel Alko, violoncel·lista de 17 anys, que amb només 9 anys va actuar com a solista per primera vegada amb l'Orquestra Simfònica de Rivers. Un altre dels al·licients del concert és que la jove formació està dirigida pel prestigiós director Benjamin Zander, conegut per haver impartit conferències i per haver publicat el bestseller The Art of Possibility, que s'ha traduït a 70 llengües. Jo tracto la jove orquestra com una orquestra adulta, però el que espero d'ells és que toquin amb més entusiasme, més compromís, més vitalitat i més amor. De fet, el millor compliment que pots fer a una orquestra professional és dir-los que sonen com una orquestra jove. És increïble, ell té un entusiasme que és contagiós i cada músic té més vitalitat per su habilidad de inspirar. Yo no he conocido a nadie en mi vida que pueda hablar así a la gente joven y motivarlos en esa manera. Porque creo que a veces en la música pensamos mucho en la técnica o en cosas, pero una vez que entiendes lo que tienes que expresar, creo que eso es lo que más vale y lo que más te ayuda al final. Saber qué sentimiento vas a expresar y cómo lo vas a expresar. Y pues ayuda mucho tener una persona que pueda tener ese tipo de discurso, ¿no? La coneguda com a Boston Philharmonic Youth Orchestra estarà girant fins al 25 de juny i viatjarà a l'Auditori Nacional de Madrid, l'Auditori Manuel de Falla de Granada, l'Auditori Miguel Delibes de Valladolid i l'Auditori de l'Escorial. Dins el cicle Art Terrassa 2016, la Casa Soler i Palet acull l'exposició 50 ombres de llum, color i fum, de Joan Marçal. L'artista mostra la seva evolució i tanca una etapa de lluita bàsica contra la tendència pròpia a l'expressió creativa de les emocions i el goig impressionista. Un parèntesi envers l'esforç per centrar-se en l'adquisició de tècnica, domini del color, profunditat, llum i el contacte fàcil amb l'espàtula, els pinzells i els dits. 50 obres representatives del 2010 al 2016 amb temes de marines, deserts, rius, plantes, boscos i muntanyes, recordant i suggerint records i sensacions que es poden veure fins al 24 de juny, com dèiem, a la Casa Soler i Palet. Amb imatges d'aquesta exposició ens acomiadem avui. Ja saben, com sempre, que poden seguir l'actualitat a través d'aquesta mateixa casa, de Canal Terrassa, de la Ràdio Municipal, també del terrassadigital.cat i de les xarxes socials. Moltes gràcies i bona nit. Adéu-siau.